I com dèiem, Marc Giró ha vingut a Badalona a presentar el seu llibre Encara més pijos. El reconeixeu segur perquè és presentador de RAC1, surt a molts programes de televisió parlant, per exemple, de moda, però una de les seves obsessions sempre són els pijos. Amb ell està la Laura Valverde. Laura, bona tarda. Bona tarda, Carles. Doncs Marc Giró torna amb el seu segon llibre sobre un tema que li encanta, que són els pijos. I jo li vull preguntar primer de tot al Marc, i és, has decidit presentar aquest llibre a Badalona, venint cap aquí, t'has trobat amb molts pijos? Escolti, per favor, calli, que m'estan fent una entrevista per Tele Badalona, jo estava aquí, quin desori. Escolta, digues, rei, amiga. Venint cap aquí, t'has trobat amb molts pijos? Perquè tenim una fama... Acabo d'arribar, eh? Vull dir que no t'ho sabria dir. Però a Badalona hi ha pijos com a tot arreu, eh? Perdona'm. Les pijos són com les rates, estan per tot arreu. Tenim una mica de fama de garrulos. Garrulos t'has trobat o no? Bueno, però esforceu-vos, si teniu la fama de garrulos, esforceu-vos per treure-vos-la de sobre, diguéssim, no? Vamos, ara diu que teniu fama de garrulos, aquesta de Tele Badalona, ja és la... Pues jo no veig aquí massa garrulo, eh? Bueno, que és mal ser de posar la butxaca i, per tant, ara ho veurem, si hi ha garrulos, si hi ha més garrulos o més pijos. De totes maneres, els garrulos també s'ho poden passar molt bé, no? Perquè, no? No trobes una bona garrulada, de vegades? Entre vegades, pues imagina't, entre anar a sopar amb un garrulo o amb un pijo, a la millor me vaig a sopar amb un garrulo, mira el que dic jo. Que no faci el pròxim vell bé que sigui garrulos. Garrulos i encara més garrulos, t'imagines? I ja m'acabo de forrar, m'estic forrant amb aquests llibres, jo t'ho dic. Com es diu el presentador o presentadora de la tele? Es diu en Carles. Et volia preguntar també què ens trobarem amb aquesta novel·la. Bueno, no és una novel·la, és una guia, eh? però us trobaré... Bueno, jo que diversió, una bona estona de lectura, i llavors llegeix-te'l i ja m'ho diràs tu, perquè ara jo explicar-te el llibre, si no, no te'l compraràs, si te l'explico tot seguit, però vaja, una guia sobre què són els pijos. És que no enganya, perquè hi ha moltíssimes coses que enganyen, no, a la vida, però aquí no, que pijos, encara més pijos, però de què va, de pijos o d'encara més pijos? Vull dir que és una cosa que no enganya gent, sí, filma'l. Genial. T'acompanya la Sílvia Soler, una badalonina, de què us coneixeu? L'adoro. Pues perquè la Sílvia Soler... Filla, és que és tan baixeta que tinc la sensació que he d'anar fent així. Ja se sent aquest micro, no? És petitonet. Mira, aquell altre també de Tele Badalona, són tots petitonets. Bueno, així us fiqueu per tot el... Us fiqueu per tot els racons. La Sílvia la conec de fa moltíssims anys. No, Sílvia, digue-ho tu, de què ens coneixem? Jo crec que, ara feia memòria, jo crec que vam conèixer-nos presentant un llibre de la Tati Sisquella, de l'estimada i enyorada Tati Sisquella. És veritat. Sí, fa molts anys. Un llibre de la Tati Sisquella o de la Coll l'escrivia. Perdona. Sí, era un llibre de la Núria Coll que presentàvem tu, jo i la Tati. Exacte. Sí, senyor. Llavors ens vam conèixer allà i després hem col·laborat moltíssimes vegades a ràdio i ara col·laborem a RAC1 vostè primer. L'escoltes a vostè primer? De què viurem? Cada dia. Ah. Perquè jo faig l'esforç de mirar Tele Badalona cada dia, pues, hoy por ti, mañana por mí, no? I llavors ve la Sílvia Soler, que té... La Sílvia Soler és d'una de les col·laboradors del programa de més èxit de RAC1, perquè a més la gent... Ella té credibilitat, que és una cosa molt difícil de trobar actualment, no? Jo ho dic completament seriosament, encara que et sembli increïble, és l'única frase sèria que diré en els pròxims 3 dies, però té credibilitat en el que diu, perquè a més ho diu d'acord, és honesta en les seves opinions, i a més el té èxit, o sigui, agrada moltíssim, igual que en els seus llibres, que també té moltíssim d'èxit. Està, clar, que t'ho diguin aquí les llibreteres, i els llibreters, ella recomana un llibre i es ven el llibre, és prescriptora, això és una cosa molt difícil de trobar, no tenim gent a Catalunya amb aquesta autoritas que en dèiem, no? Això una. I jo sempre reivindico per ella, ella ara es posa les mans al cap, que a mi, si això fos un país seriós, que és evident que no, a la llista està, amb ella li donarien un programa de llibres a TV3. Sílvia, imaginin-se a vostè, no diràs que no tinc bona idea? Un programa, ja se n'ha anat aquest, em sembla que se l'havia pirada, no, l'està enfocant, que un programa de llibres a TV3 presentat per Sílvia Soler, perquè ella, a més, com que és escriptora, sap que s'ha de preguntar per on tirar, que tal qual. A mi m'encantaria, Sílvia, perquè no ho fas, això? Doncs tanquem aquesta connexió amb aquesta proposta per TV3, també la farem per Badalona Comunicació. Ara que estàvem tan a gust, ara vol tallar ella. I us deixem que comencem amb aquesta presentació. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Hi ha un lloc, tu que tens criatura, no vols saber aquí.